Avui us saludem ben abrigats, tot i que estem a una de les zones amb més sol de tota Europa. En total, més de 3.000. Us descobrim la Cerdanya, un clima mediterrani de tipus prepirinaic. Estem en una comarca amb molta insolació, però això no evita que l'estany de Puigcerdà es congeli diversos cops a l'hivern. Hem de recordar que estem enmig del Pirineu, a més de 1.000 metres d'alçada, i el fred és ben viu. Com veieu, l'estany segueix mig congelat. La Cerdanya és una comarca del Pirineu que limita amb França pel nord i amb Andorra pel nord-oest. Està formada per una extensa vall on s'hi concentra la major part de població i la rodegen les serres del Cadí-Moixeró i la Tossa del Pal Sud, amb quasi 3.000 metres d'alçada, i les serres de la Valleta, d'Esquella i de Camp Carcós pel nord, tot plegat formant la capçalera del Segre. La vall d'origen glacial ha estat un punt d'encreuament històric d'eixos viaris i està dividida per l'Alta i la Baixa Cerdanya. Estem a Das, un lloc estratègic de la Cerdanya que es caracteritza per la seva extraordinària acumulació de fred i, a més, un dels congeladors de Catalunya. Una dada que us deixarà congelats d'aquí mateix. El 9 de febrer del 2018 es va registrar la temperatura més baixa de 21 graus sota zero. El congelador de Das i de la Cerdanya es produeix en situacions d'inversió tèrmica, de manera que quan el vent encalma i les nits són serenes, l'aire fred queda enclotat al fons de la vall. I en el cas particular de Das, aprofita que es situa a l'obaga de la Tossa d'Alp i, a més, pel seu costat circula el riu Valirota, que recopila i canalitza el fred de tota la plana. Normalment, les valls dels Pirineus van de nord a sud, però aquí on ens trobem transcorre d'est a oest. És per això que tenim moltes més hores de sol. Aquesta insolació ha estat aprofitada com font d'energia al forn solar de Font Romeu, a l'Alta Cerdanya. Es concentren els rajos amb miralls i amb això s'aconsegueix recrear l'energia de 10.000 sols. Aquest element tan important també s'alterna amb la famosa boira, sobretot a la tardor i a la primavera. Aquí, a la Cerdanya, la neu no és només precipitació. És la gran protagonista a l'hivern i no només com a fenomen meteorològic. És un factor clau per l'economia de la comarca gràcies a l'oci i a l'esport. Si venen vents del nord, acostuma a nevar més a l'Alta Cerdanya, mentre que si el vent és de llevant, neva més a la zona del Cadí i Tossa d'Alp. Podem pensar que a les estacions d'esquí els interessa molt les nevades, però sobretot del que més depenen són de les baixes temperatures, perquè així poden produir neu de cultiu amb aquests canons. I per contra, si les temperatures són altes per l'època, el terra no aguanta ni la neu artificial ni la neu natural. A l'estiu, el protagonisme se l'emporten les tronades de tarda, que venen acompanyades de ruixats que són curts però intensos. Fan d'aquesta estació l'època més plujosa de l'any, cosa que diferencia la comarca de la resta de Catalunya. Estem en un vessant orientat al nord on el sol pràcticament no dona en tot el dia i per això veiem aquests gruixos de neu tan abundants. Tot plegat fa que es creïn unes condicions força extremes que no tots els arbres estan capacitats per suportar. Un dels que sí ho fa és el Pi Roig, que el podem trobar fins als 1.800 metres. La vegetació clàssica és la de muntanya i es distribueix en funció de si les temperatures són més suaus o més dures. Als estatges inferiors, on fa menys fred, trobem roures, més amunt pins roigs als solells i avets a les obagues. I vora els 2.000 metres, on l'ambient és més cru, els pins negres, els més resistents. Des dels peus de la Masella, al mirador de la Roca d'Alp, us presentem una de les millors vistes de la comarca, amb el Cadí fent de frontera i, a baix, la seva extensa vall ben nevada.
paisatge plenament hivernal i que sembla tret de conte de fades. Des d'on us desitgem molt bones festes. Ens veiem molt aviat.